Aquí on avui la gent passeja, compra el Mare Magnum o visita l'Aquàrium, hi havia abans un espai industrial restringit a la ciutat. Els orígens del moll d'Espanya es remunten a finals del segle XIX, quan es va redibuixar la distribució del port. Es volien construir diversos molls, però només se'n va fer una part. El tros que va quedar aïllat dins l'aigua es va conèixer com el moll de la Illeta i més tard, amb la instal·lació de les oficines de control marítim, com el moll de capitania. Amb el temps, aquella infraestructura va desaparèixer i l'any 1910 es va inaugurar el moll d'Espanya actual. El gran canvi va arribar amb la reforma del Port Vell, aprovada el 1989. Barcelona tenia les Olimpíades a tocar i volia reconciliar-se amb el mar, obrint espais fins aleshores reservats al tràfic portuari. El moll d'Espanya es va destinar a activitats turístiques, comercials i culturals, mentre que altres molls es van reservar per a usos professionals. Avui el moll d'Espanya és un símbol de transformació, d'infraestructura portuària a espai obert a la ciutadania. I amb aquesta publicació concluïm la col·laboració amb el Servei de Gestió Documental i Arxiu de l'Autoritat Portuària de Barcelona, iniciada el 9 de juny amb motiu del Dia Internacional dels Arxius.